Hola, sóc en Cap. Jo sóc ninotaire i sóc el que he fet els dibuixos d'aquesta novel·la gràfica, que amb el Jordi Cussà al guió i amb mi els dibuixos revisitem una de les grans obres de la literatura catalana, Cavall salvatge, en aquest cas amb la seva versió gràfica. És un viatge al·lucinant, dur, terrible, tendre també al món de les drogues dels anys 70, 80, 90, i amb el Jordi, que va reescriure tota la seva novel·la per adaptar-la a les necessitats que té un còmic, a les necessitats narratives que són diferents que les necessitats literàries, doncs ja hem estat treballant els darrers 4 anys. Finalment el tenim aquí, crec que ha quedat una gran obra, i si grinyola per algun racó és pels dibuixos. Jo he fet tot el que he pogut i penso que hem aconseguit una obra d'allò més interessant. Hem destil·lat cadascuna de les pàgines de la novel·la original i hem fet una obra nova, adaptant no només la novel·la original, sinó afegint fins i tot coses noves, passatges nous en els quals visualment són molt més impactants o explícits que el llibre original. Per tant, és una nova mirada en aquesta obra que ja és un clàssic de la literatura catalana. És una obra que jo penso que pot servir a qualsevol persona que li interessi el còmic, però també a qualsevol persona que d'entrada no en tingui un gran interès, en la que juguem amb molts paràmetres per intentar introduir el lector en aquest món ple d'aventures, de dolor, d'amor i també d'aquest pols blanca que et fa veure coses que a vegades no són. Un viatge en el qual m'hauria agradat que el Jordi Cussà ens acompanyés, però malauradament va morir just quan vam acabar l'obra, i aquí queda el seu llegat. Jo penso que una obra magnífica, la podeu trobar corrents ja a la vostra llibreria. Espero que us agradi.